chiaro che non è che non è due spesso da proprio poche dalles una è il seu tigre su una delle spesso més conegudes i més estimades i apreciades que va combatre el 1942 si la memòria no em falla per l'escolania de Montserrat 1942 vol dir ha passat evidentment la guerra civil espanyola però també està abans o després que els alemanys acabessin d'envair França. Per tant, no sé si en aquell moment estava